Benvinguts a Debats de Vida. El nostre tema d'avui, la cotització de les amistats. La ràdio internacional. Alguna vegada s'ha pensat que el valor d'una amistat pot canviar així, d'un dia per l'altre? Avui ens endinsem en una idea una mica incòmoda, la cotització de les nostres relacions. A veure, pot ser que una amistat de cop i volta guanyi valor? Aquesta és la pregunta clau que explorarem avui, i per entendre-ho millor ens ficarem de ple en una història que potser a algú li sonarà. Doncs bé, imaginem-nos l'escena, oi? Un bar, un ambient acollador, i allà tenim l'Ernest i la Sandra. Són amics de fa anys, d'aquells que tenen una complicitat que es nota a la legua. Les converses flueixen soles, sense esforç. Tot sembla perfecte, oi que sí? I enmig d'aquesta normalitat, l'Ernest fa un gest que defineix molt bé la seva amistat. I fa un regal, un detall, així espontani, ple d'afecte. Però compte, perquè aquest petit paquet està a punt de capgirar-ho tot. I és justament aquí on la història fa un gir inesperat. Un simple gest, un regal, es converteix en un moment revelador i una mica complicat, també. La Sandra agafa el regal, llegeix la targeta i, sorpresa, no és per ella. El regal és per a una tal Victòria i la dedicatòria, a més, és molt més personal. De cop, la Sandra s'adona que potser no és l'única amiga especial a la vida de l'Ernest. Aquest petit error revela molt més del que sembla a simple vista. La Sandra, amb un somriure que es nota una mica forçat, li diu allò que tots pensem. Qui és la Victòria? I l'Ernest, clar, es posa vermell com un tomàquet i intenta arreglar-lo de pressa. Tot i que l'incident sembla tancar-se, la llavor del dubte ja està plantada. I just quan sembla que tot torna a la normalitat, la Sandra fa un moviment que ningú s'esperava. Aquest, de fet, és el punt clau de tota aquesta anàlisi. Aquí tenim una peça clau del trencaclosques. Resulta que fa poc la Sandra li havia dit que no a un viatge a Barcelona amb l'Ernest. Cal quedar-se amb aquest detall, és important. I de sobte, pam, gir de 180 graus. La Sandra ara no només vol anar de viatge, sinó que és ella qui ho proposa. L'Ernest, clar, es queda una mica parat, però accepta. La pregunta és, què ha canviat realment? Parem aquí un moment. Què ha pogut provocar aquest canvi tan sobtat en la Sandra? A veure, l'Ernest és exactament la mateixa persona. El pla és el mateix. O potser no tot és igual? Ara és quan passem a la part més interessant, a l'anàlisi de la pregunta clau. De debò ha augmentat el valor social de l'Ernest als ulls de la Sandra? Bé, la resposta més evident sembla ser la competència, oi? L'existència d'aquesta misteriosa Victòria ha fet que la Sandra de cop vegi l'Ernest amb uns altres ulls. Potser són gels, o potser simplement adonar-se que la vida social de l'Ernest és més rica del que ella es pensava. I aquí tenim l'idea central, la cotització de l'Ernest. Sembla que ha pujat de cop per a la Sandra només perquè ha aparegut una competidora. És com si l'amistat fos un valor de mercat. De cop, l'Ernest és una acció que puja perquè algú més hi està interessat. La demanda fa pujar el seu preu. Però, de debò, haurien de funcionar així les amistats? És just valorar les persones d'aquesta manera? I tot això ens porta a una reflexió una mica més profunda. Com assignem valor a la gent que ens envolta? Ens basem en qui són de veritat o en convencions socials que ni tan sols qüestionem? Pensem-hi un moment. L'Ernest és exactament la mateixa persona que fa 5 minuts. Les seves virtuts, els seus efectes, res no ha canviat. El que ha canviat és la percepció externa del seu valor. I aquí hi ha el problema, la injustícia, que el seu valor de mercat sembla que hagi eclipsat el seu valor real, el seu valor intrínsec com a persona. Idealment, una amistat autèntica es basa en qui és aquella persona, no en la seva popularitat, oi? El valor d'algú no s'hauria de mesurar pel nombre d'amics que té. Al final, no hauria de ser el valor intrínsec l'únic que realment compta? Llavors, què passa aquí? Estem seguint unes regles socials que potser no tenen gaire sentit. La nostra cultura valora més el joc de la popularitat que no pas l'autenticitat? Potser la reacció de la Sandra, que és molt humana i comprensible, no deixa de ser un símptoma d'aquestes normes no escrites que de verdad seguimos sense ni adonar-nos? I tot plegat ens porta a la reflexió final, a una pregunta que va directa al moll de l'os del que significa l'amistat.
Al final, la qüestió és aquesta, oi? Quan una amistat es valora més per la por de perdre-la davant d'altres persones, no s'està tractant més com una possessió que com una connexió genuïna? És una pregunta potent per reflexionar sobre les nostres pròpies relacions. Moltes gràcies per seguir-nos un dia més. Esperem que hagueu gaudit del programa. Fins aviat. Aprèn català amb Vicky Ràdio.